Avui, dimecres, dia 10 d'octubre, celebrem la diada de Sant Tomàs de Villanueva, Santa Eulàmpia i Sant Sabí. Aquest darrer, Sant Sabí, era fill de Barcelona i va fer-se frare agustí. La seva vida religiosa va dedicar-la a la penitència i a l'oració, i per fer-ho va escollir els paratges de la Vall d'Aran. O sigui que dins de l'austeritat del plantejament no s'ho va muntar gens malament. Val a dir, però, que en aquell temps els habitatges de la Vall d'Aran no eren tan confortables com ara i que passar els hiverns allà fent penitència requeria força ronyons. Malgrat la neu i el fred, Sant Sabí tenia el costum d'anar descalç a tot arreu i, segons explica la llegenda, cada vegada que caminava per aquells paratges nevats, la neu se li fonia el pas. Aquest prodigi va motivar una veneració general i suposem que també alguna molèstia per part dels esquiadors, ja que devia deixar les pistes impracticables. En dies anteriors ja els he explicat com aquesta primera quinzena d'octubre marca la transició dels costums estiuencs cap a formes de vida pròpies ja de les temporades fredes i de dies de clarors més curtes. S'encenen els brasers, es canvien els horaris dels telenotícies vespertins, etc. Antigament aquesta transició horària era molt més dràstica i els costums es capgiraven en qüestió de dies. Per exemple, aproximadament per aquestes dates s'establia a Barcelona, d'això fa molts anys, esclar, el tancament dels portals del clos emmurallat, iniciant-se d'aquesta manera l'horari d'hivern. Normalment el tancament es feia a les 5 de la tarda i un quart abans de tancar els portals sortia el tambor de la guàrdia a passejar pels carrers de la ciutat per avisar els veïns, tal com el poden apreciar en aquest gravat d'època que tinc al darrere. La gent interpretava onomatopèicament el so d'aquest tabal amb la frase «entreu gats», com si en fes una repetició rítmica. I això no volia dir que entressin els gats de quatre potes, sinó que era una al·lusió a la gent que aprofitava la darrera estona abans del tancament dels portals per anar a prendre vins als establiments dels afores de la ciutat. Un cop s'havia procedit al tancament, no podia entrar ni sortir cap vehicle. Millor dit, sí que en podia sortir un, que era el carro de les latrines, encarregat de buidar les clavegueres i recollir les escombraries. Aquest fet va motivar un divertit refrany popular, una dita, que feia al·lusió a l'activitat d'aquests vehicles. Per voltar més tard de les 11 s'ha de tenir el nas de bronze. Si no la sabien, ja han après una altra cosa.